Covid-19. Ja no sé si estic confinada o bé si m'he confitat, perquè em conec més la casa que una fura en el seu cau. He posat ordre als armaris, als calaixos, al traster, i això que no els hi calia, més no sabia què fer. He repassat les finestres, la llibreria, els estants. Ai, i he rentat panys i manetes, les sabates ben brillants. La cuina tota endreçada, cada cosa al seu prestatge, i jo molt més confitada, somiant fer un bon viatge. El gos em fa companyia, però no em mira gaire bé, perquè li falta alegria, doncs quasi no surt al carrer. I és que sento una frisança per deixar-ho tot a punt, la galleda preparada, el sabó, el lleixiu, tot junt. Mare meva, quin desastre! Aquest virus malparit se'n refot de tots nosaltres, cal deixar-lo ben servit. Hi ha dies que, com no parlo perquè no surto al carrer, doncs he d'escriure i explicar-ho, doncs no tinc res més que fer. Si poso estones la tele, no acabo mai de pair. No esmorzo, no dino, no sopo, perquè sempre em fan patir. Tinc malsons per tant de virus, només somio amb els guants, el lleixiu, la mascareta i rentar-me bé les mans. Assajo un ball d'improvís i penso, què fas, què et proposes? O em recorro tot el pis per descobrir noves coses. Quan passi aquest malson, els psiquiatres tindran cua. Seran els més rics del món, si és que això algú atura. I bé, aquesta és la història que molts estem compartint, uns en família, altres soles, però força, quan irem resistint?